Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Bon dia a tots i a totes! Som l'Escola Santa Teresa i vos parlem des de la classe de quart de primària. Estem molt emocionats perquè Avui comença la ràdio de l'escola. i no us anem a enganyar. També estem un poquet nervioses Aquest és el nostre primer programa. i tenim un munt de coses preparades. Entrevistes amb menudets majors i mestres Notícies i novetats de l'escola. i acudits molt divertits que segur que vos fan riure. Esperem que us agrade molt. Comencem! Secció Curiositats musicals. Al llarg del programa anirem contant-vos cosetes curioses sobre artistes de música. A més, escoltarem algunes de les cançons que hem triat nosaltres. Aquesta secció anirà apareixent de tant en tant barrejada entre la resta de seccions i així serà més divertida i animada. Gràcies per escoltar. Hola, som Martí Busto i Nahuel. Avui parlarem d'Elvis Presley. Les seves millors cançons són El rock de la càrcel i Tutti Frutti. Com va ser la seva vida. Elvis, quan era xicotet, li agradava molt la música dels negres. Quan es fa major, es rebel·la i feu una mescla de dos tipus de música. Com va morir Elvis Presley. Quan Elvis estava cansat, el coronel li ficava alcohol per a que es despertara el seu cos. De tant alcohol va morir. As I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. Ara sí, poseu les orelles ben obertes perquè comença la secció de notícies esportives del món mundial. Segur que hi ha alguna cosa que encara no sabeu i que vos sorprendran. El Llevant Unió Esportiva fa homenatge a José Ballester, fundador, i Teresa Molins, la dona, soterrats a París, i compleix la seva última voluntat de regressar al Cabanyal. El Villarreal, club de futbol, torna a la Champions amb 9 futbolistes que saben el que és jugar en la Champions. Madrid activa la compta enrere. Ya solo les queda un any per a la carrera d'Espanya de Fórmula 1. El València Club de Futbol elegeix a SGS com a aliat clau per la finalització del nou Mestalla. Els activistes en favor a Palestina prenen els carrers de Madrid i dificulten la fi de la volta. Marc Márquez celebra el seu triomf en Misano imitant el que va fer Messi en el Bernabéu en 2017. Esperem que us hagi agradat les notícies perquè el món no para mai. Adeu! I'm happy, I'm feeling glad I got sunshine in a bag, I'm useless. Hola, sóc Hugo de Quart i avui vos vaig a parlar de Gorillaz. Gorillaz és un grup musical un poc raro i molt modernet que va néixer a Anglaterra per l'any 1998. El muntaren Damon Albarn, el cantant de blues, i un dibuixant, Jamie Hewlett, que és qui va fer els personatges en dibuix. El grup no té cara real perquè el que eixen són 4 ninots animats, 2D, el cantant, Murdoch, el baix, Noodle, guitarra, i Russell, el bateria.
Això fa que siguin una banda virtual. En resum, són un grup que barreja música i dibuix. Van fer història per ser diferents i molt creatius. Espero que vos hagi agradat. Adeu! Feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. I ain't happy. I ara vos contem algunes de les novetats de l'escola. Tenim mestres nous. Benvingudes Cristina, 3 anys, Maite, 5 anys, Paula, 1, Marta, 5 i Pepe, Educació Física. Al pati han canviat moltes coses. Una taula per esmorzar, l'artefacte de l'ombra, el racó de convivència. Cada vegada està més xulo. Més gespa per descansar i jugar. També estem fent batudes per netejar el pati. Cada classe s'encarrega un dia de recollir el que no està ben tirat. Ho estem fent molt bé. Al menjador continua Carmen com a cuinera i seguirem votant els nostres menjars preferits. I pot ser, tenim festa d'aigua al final de curs. Quantes novetats! Atenció, atenció, que ara ve la part més divertida del programa, la secció d'acudits. Prepareu-vos que us pixareu de riure. Problemas, respeto y cállate estaban jugando al escondite. Cállate se escondió en la oficina de policía. Respeto en la basura y Problemas les buscaba. Un policía le pregunta a Cállate, ¿cómo te llamas? Cállate. ¿Dónde está tu respeto? En la basura. ¿Buscas problemas? No. Problemas me busca a mí. ¿Qué es un Toyota de 2 céntimos? Un Toyota. ¿Qué le dice una morsa a otra? ¿Almorzamos? ¿Qué es un árbol sin tronco? Un arbusto. ¿Cómo se queda un mago después de comer? Más gordito. ¿Por qué los italianos son tan ricos? Porque tienen mucha pasta. Hola, sóc Noah i vos vaig a parlar de Michael Jackson. Michael Jackson va tenir una carrera com la de ningú. És el responsable d'un dels discos més exitosos e influents de la història. A més de ser qui va transformar la llegenda del pop. Les seues millors cançons són Billie Jean, They Don't Scare Always Do, Beat It, Trevor i Smooth Criminal. Gràcies, adeu. Ara anem amb el nostre mestre Pepe. Hola, Pepe! Hola, xiques. Quina assignatura dones? Dono educació física des de primer fins a 6è i en tercer dono coneixement del medi. T'agrada l'assignatura o vols canviar? No, estic molt content en el que dono. Els xiquets i xiquetes se porten bé? Bueno, a vegades, però quasi sempre sí. Quin és el teu menjar preferit del col·le? Del col·le encara no l'he provat, però el meu menjar preferit és la pizza. I quina és la teua cosa preferida del col·le en general? Vosaltres! Gràcies! Ens ha encantat fer aquesta entrevista amb tu. Adeu! Adeu, adeu, igualment. Hola, ara anem amb la nostra mestra Isabel. Hola, Isabel! Hola, xiques, bon dia. Quina assignatura dones?
Pues és que jo soc mestra infantil i aquest curs estic en 4 anys i no tenim assignatures, treballem tota l'hora un poc barrejat. Però a mi m'agrada molt, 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 molt fer la lògica matemàtica amb ells. T'agrada assignatura o vols canviar? No, m'agrada tot el que fem a la classe, m'agrada tot. Els xiquets i xiquetes se porten bé? És una classe meravellosa, es porta molt bé. Molt bé, molt bé. De tant en tant tenen alguna discussió, però molt bé, se porten fenomenal. Quin és el teu menjar preferit del col·le? Jo encara no m'ha quedat a dinar al col·le, però l'any passat que jo veia passar el carro dels mestres, tot tenia molt bona olor i molt bona pinta. Jo crec que ha d'estar molt bo tot. I quina és la teua cosa favorita del col·le en general? A mi m'encanta agarrar els xiquets de tot infantil i pujar-los a la biblioteca. Gràcies, ens ha agradat molt fer aquesta entrevista amb tu. Adeu, jo també he gaudit molt. Hola, ara anem amb la nostra mestra Maite. Hola, Maite! Hola, hola! Quina assignatura dones? Hola, jo sóc Maite i sóc la mestra de 5 anys d'infantil i nosaltres donem totes les assignatures, menys música, educació física i anglès. T'agrada assignatura o vols canviar? Pues m'agrada molt, però també m'agrada l'anglès i la música també m'agrada molt. Els xiquets i xiquetes se porten bé? Se porten superbé, però els agrada molt jugar i a mi també. Quin és el teu menjar preferit del col·le? Encara no m'he quedat ningun dia al menjador, però com sóc vegetariana, jo sé que a este menjador algun dia a la setmana hi ha menjar vegetarià. I quina és la teua cosa favorita del col·le en general? M'agrada molt jugar al pati gran. Gràcies, ens ha agradat molt fer aquesta entrevista amb tu. Adeu! Hola, ara anem amb la nostra mestra Anna. Hola, Anna! Hola, xiques. Quina assignatura dones? Jo dono audició i llenguatge i algunes horetes de PT. T'agrada assignatura o vols canviar? M'encanten les assignatures que done i si he de donar alguna assignatura més en algun curs, també. Els xiquets i xiquetes se porten bé? Bueno, alguns dies no tant, però bueno, en general sí. Quin és el teu menjar preferit del col·le? A mi en el col·le m'agraden tots els dies el menú, però el que més m'agrada és l'arròs, de qualsevol tipus. Gràcies, ens ha encantat fer aquesta entrevista amb tu. Moltes gràcies a vosaltres, xiques. Adeu! Hola, ara anem amb la nostra orientadora Carmen. Hola, Carmen! Hola a totes i a tots! Quina assignatura dones? Doncs jo no dono cap assignatura en concret. Soc l'orientadora i dono atenció a tot l'alumnat del centre, a l'equip docent del Col·legi Santa Teresa i a les famílies que ho sol·liciten. T'agrada assignatura o vols canviar? Doncs, jo, com he dit anteriorment, no dono cap assignatura. Dono atenció a tota l'escola, però si no ho canviaria per res. M'agrada molt la meva feina. Els xiquets i xiquetes se porten bé? De manera general, sí. És una escola bastant tranquil·la i la convivència sol ser molt bona. Quin és el teu menjar favorit del col·le? Doncs mireu, és que jo no em quedo a dinar cap dia a l'escola, però el meu menjar preferit és l'escudella. Quina és la teua cosa preferida del col·le en general? Doncs a mi el que més m'agrada de l'escola és que com que és una escola molt petiteta, és molt familiar i això facilita poder conèixer a tota la realitat de l'alumnat que està en el col·legi.
Gràcies, ens ha agradat molt fer aquesta entrevista amb tu. I a mi que m'entrevisteu. Adeu! Fins aviat. Hola, sóc Martí. Avui parlarem d'un grup de música. El grup de música és Kraftwerk, una banda alemana formada per Ralf Hatter i Florian Schneider al 1970 en Düsseldorf. Aquesta banda pionera de la música robot pop, segons ells, es van conèixer al conservatori, que després va aparèixer Wolfgang Flür al 74, seguit de Karl Bartos al 75. Tristment, en 2008, Florian es va anar per dedicar-se al treball solitari, fins la mort en 2020. Dato curioso. Kraftwerk significa central elèctrica i són els que crearen la música electrònica. Sí, unes de les cançons més famoses d'ells són Trans-Europe Express, Autobahn, The Robots, Computer Love, The Model, Radioactivity, Neon Lights, Pocket Calculator, Europe Endless i Tour de France, però la més famosa és The Model. Fa un any vaig conèixer Kraftwerk gràcies al meu pare. Un dia va posar una cançó que em va agradar tant que ara és el meu grup de música preferit. Moltes gràcies a tots i a totes. Adeu. She's going out to nightclubs drinking just champagne, and she has been checking nearly all the men. She's playing her game and you can hear them say, Hola, bon dia, som Pau, Hugo, Dani, Greta i Vera i Clàudia. i anem a fer unes entrevistes de les més divertides en alumnes de primària. Hola, bon dia. Estem així en Marc, un xiquet de primer de primària que és nou en primària i li anem a fer unes preguntes. Marc, tens algun company nou? De moment no. Tenies més amics en infantil o en primària? Tenia més en primària. Creus que el món de primària et va agradar? No, Per què? perquè no vull que fer mates. Com creus que et va anar este curs? Molt bé. Se n'ha anat algun company de classe? Sí, 2. Te l'estàs passant bé? Sí, Què voldries ser de major? periodista. Hola, Leo. Creus que t'anirà bé este curs? Sí, T'ha agradat segon? sí, Tens amics nous? no. Què esteu fent estos dies? Lliure. Què t'agradaria ser de major? Informàtic. I ara passem en Greta, que va entrevistar a un nou xiquet en primària i es diu Pol. Hola a tots i a totes, soc Greta i us vaig a presentar a Pol, que és nou en primària. Hola Pol, et vaig a fer unes preguntes. Tens algun company nou? No, Tenies més amics en infantil o en primària? en primària. Creus que el món de primària et va agradar? Sí, Com creus que et va anar en primer de primària? bé. S'ha anat algun company? 2. Te ho estàs passant bé? Sí, Què t'agradaria ser de major? astronauta. Ara anem a passar a Hugo, que va entrevistar a Roc de 5è. Hola, Roc. Et ha agradat quart? Creus que per a vosaltres serà fàcil? Sí, és bastant fàcil, sí. Tens algun company nou? No, Quin és el teu menjar preferit del menjador? el volcà de Bolognesa. Què és el més que t'ha agradat del col·le? El que més que m'ha agradat del col·le, no sabria dir, tot està molt bé. Què t'agradaria ser de major? Veterinari d'animals salvatges. Hola, sóc Noa i ara anem a parlar dels menuts de l'escola. Els xicotets i els xiquets i xiquetes d'infantil. Prepareu-vos perquè són supergraciosos i molt simpàtics. Com es dius? Joan, Quants anys tens? 5. Qui és la teua mestra? Maite, T'agrada? És simpàtica?
Sí. Tens molts amics i amigues? Sí. T'agrada vindre al col·le? Sí. Què és el que més t'agrada? La meva mare. Què vols ser de major? Paleontòleg. Mare meua, quina moneria, quines veus tan boniques. Ens ha encantat escoltar-vos. Hola companys de l'Escola Santa Teresa. Avui us anem a parlar sobre les cançons de Gigi Waterplough, com King of the Night, Let's Go i Her Prime. Ara us anem a contar informació sobre Gigi Waterplough. Gigi Waterplough és un artista musical lançat recentment en el 2024, que principalment fa música senzilla i techno. Les millors cançons són King of the Night, Technic, Her Prime, Let's Go, 210, Planet Techno i Electric Ten. On les podeu escoltar són Spotify, Amazon Music i YouTube. Adeu, gràcies per escoltar la nostra ràdio. Feel the night so alive, heartbeats synchronized in his kingdom of sound. All is amplified. He's the king of the night. Every moment's bright. Raise your hands high, touch the sky tonight. Hola, som Ata i Hugo. i ara anem a entrevistar els més menuders de l'escola, els xiquets i xiquetes d'infantil. Prepareu-vos, perquè són supergraciosos i molt simpàtics. Lola, t'agrada l'escola? Sí. Sí? Sí. Molt bé. Ara anirem Quants anys tens? 3. 3? Sí. Qui és la teua mestra? Cristina. Molt bé. T'agrada? Sí. És simpàtica? Sí. Tens molts amics? Sí. T'agrada vindre al col·le? Sí. Què és el que més t'agrada fer? Zato nevado. Què vols ser de major? Prove. Adéu. Hola, soc Luis i vaig a entrevistar a Joana. Com te dius? Joana. Quants anys tens? 1. Qui és la teua mestra? Maite. T'agrada o és simpàtica? Sí. T'agrada vindre al col·le? No. Què és el que més t'agrada? Nada. Què vols ser de major? Nada. Moltes gràcies, Joana. Com te dius? Quim. Quants anys tens? 3. Quina és la teua mestra? Isabel. Quin és el T'agrada? És simpàtica? Sí. Tens molts amics o amigues? Sí. T'agrada vindre al col·le? Sí. Què és el que més t'agrada fer? Jugar a la patrulla. Què vols ser de major? Policia. Mare meua, quina moneria. Quines veus tan boniques. Ens ha encantat escoltar-vos. Quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely times. I ara sí que ha arribat el moment de dir fins pronte.
Aquest ha sigut el primer programa de ràdio de l'Escola Santa Teresa, fet amb molta il·lusió, moltes ganes i també, per què no dir-ho, amb un potet de nervis. Hem après un muntó de coses. Hem escoltat cançons, hem descobert notícies, hem fet entrevistes a grans i menuts i ens hem rigut molt amb els acudits. Però el més bonic de tot és que ho hem fet entre tots i totes, com un equip. Hem après a parlar davant del micro, a escoltar els companys i a gaudir de la ràdio que ens encanta. Esperem que vosaltres que ens esteu escoltant des de casa, des de l'aula o des de qualsevol racó de l'escola ho haureu gaudit tant com nosaltres. Per això sols és el començament. I estem pensant en el pròxim programa, amb més sorpreses, més rialles, més veus boniques que ompliran l'escola de bona energia. Així que no canvieu de dial, que prompte tornem amb més. Gràcies per escoltar-nos. Una forta abraçada de part de totes les xiquets i xiquetes de quart. Fins la pròxima. Adeu. You were always on my mind. Always on my mind. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine.